El Club Gimnàstica Rítmica Gemma va revolucionar la rítmica ara fa uns anys amb la incorporació de la gimnàstica estètica al seu club, amb la qual va participar en l'àmbit europeu i mundial, i va marcar un precedent a la vida esportiva altempordanesa amb l'organització de la Internacional de Figueres. Nosaltres en l'any 2008 es va realitzar l'Internacional Ciutat de Figueres, on vàrem tenir molt d'èxit i els nostres equips van tenir bons resultats. I aquest mateix any es va participar al Mundial de Helsinki amb l'equip júnior i les petites, les infantils, van participar a Praga en l'europeu on van quedar setenes. Aquest any hem tornat una mica al fil de la gimnàstica estètica, hem tornat a l'essència, ja que hem tingut una invitació d'un club dels que van venir, que ens han invitat a anar a casa seva, i en el mes d'octubre vam participar a la competició nacional finlandesa, on vam participar amb 2 equips, érem els 2 únics equips estrangers, tot era gent de Finlàndia, i les nenes van poder fer un intercanvi, ja que van anar a viure a casa de les famílies, van anar a l'escola allà i ens van fer tota una sèrie de ruta turística. És una cosa que va ser molt i molt bonica, a part de la pròpia competició, on vam tenir uns bons resultats, i de fet l'any que ve ho volem tornar a repetir i tornar-nos a posar en el nivell mundial de la gimnàstica estètica. De fet, el que sí que compartirem amb aquest equip finlandès, que és el Lahti Tot, és que elles aquest estiu vinguin cap aquí, puguin gaudir de la platja, ja que allà tenen molt de fred, i serà una mica d'intercanvi, i mentre nosaltres els ensenyarem rítmica, que amb ells estan una mica mancats i que tenen un nivell força baix, ells ens ensenyaran el seu esport, on són les reines, i per tant així els 2 clubs es vinculen i els 2 clubs creixeran una miqueta més. Un dels objectius en l'àmbit competitiu del club altempordanès és tornar a estar al capdamunt de tot com a primer club del país, després d'un any de recuperació. Aquest mes de març ja comencem la temporada de competició amb les gimnastes de l'equip, és en modalitat individual que comencem, i en aquests moments tenim 8 gimnastes individuals. A nivell absolut només tenim una gimnasta i la resta estan a un nivell per sota, que seria el nivell 7. D'elles esperem una miqueta que aquest any facin ja el salt. L'any passat va ser un any d'estancament, un any que després de 7 anys el club, resultats esportius, vam estancar o vam baixar una miqueta, i a vegades això és necessari per poder tornar a evolucionar. I de fet sembla que les expectatives que tenim de cara a aquest any són força bones. I llavors també el mes de maig començarem ja la temporada de conjunts, que com tothom sap comença al maig i acabarà al desembre de l'any que ve. Llavors també en aquests moments estem treballant amb unes petites promeses, unes nenes petitones de 8, 7, 8 anys, 9, que poden ser el relleu d'aquests equips de competició que tenim ara, ja podríem dir gairebé en el màxim nivell català. El Gemma treballa per tota la comarca, sobretot a Figueres, Roses i Llançà, i d'altres municipis. Aquest any hi ha la nova incorporació de Palau-saverdera. L'augment d'alumnes ha permès reactivar el club com un dels principals del país. Estem molt contentes de l'evolució de tot aquest inici de temporada, i vam poder fer ja una petita demostració pels pares en el mes de desembre, per Nadal, on es van fer diverses actuacions. Un espectacle nou que vàrem realitzar amb tot músiques de Nadal, músiques molt divertides per les més petites i músiques ja més elegants per les més grans. Vam estar molt contentes de totes les actuacions que van fer les nostres alumnes, i ja estem preparant la pròxima actuació del segon trimestre. Aquesta tindrà lloc el dia 10 de març en el Teatre de Figueres i dia 30 i 31 en el Teatre de Roses. Aquí participaran totes les alumnes que tenim, i tots els pares i familiars que vulguin podran venir a veure les seves filles. Aquest any la història del teatre és un viatge pel món, on cada nena representa a un país diferent i on hi haurà moltes sorpreses i moltes activitats conjuntes amb el públic assistent. I per tancar la temporada, el Club Altempordanès, com ja és habitual, celebrarà també el Festival de Fi de Curs el proper mes de juny.